confeti, colors, música i molta gent als carrers. Aquesta és la senyal de que un poble comença les seves festes majors. I és que la Sénia del 17 fins al 26 d'agost celebrarà les seves festes populars amb una agenda carregada d'actes tradicionals per a totes les edats. En concret, en són 32. Són unes festes molt carregades d'actes i ja de bon matí ja comencem en este i ja no pararem hasta final de festes. Nosaltres sempre ho diem, que el programa de festes de la Sénia està dedicat a tothom, és molt transversal, és molt divers. Els menuts, per exemple, enguany ho estava contant, exclusius per a ells hi ha 25 actes en totes les festes. Dels 132 que tenim crec que està molt bé, però el que nosaltres creiem és que... Cercaviles, exposicions, missa, tallers, actes taurins, concert de banda, tornejos, corregudes de burros i cavalls. Són algunes de les propostes. Que seran, a part de les novetats, hi ha tot el reste d'actes, tant esportius com infantils, com culturals, balls, concerts, carrosses, correfocs, de tot. Tenim de tot i molt bo. I un dels concursos més curiosos és el campionat de bòlit per adults i infants. L'habilitat és com tot, és la pràctica. Ja sabeu que el bòlit és com un bolígrafo en dos puntes, una a cada costat. I llavors el que s'intenta és pegar-li una punta, una mica d'efecte en la pala, perquè el bòlit bote. I quan el bòlit està a l'aire és quan és el moment de pegar-li palada i allunyar-lo el màxim possible. Postes. Tot i que els veïns i veïnes de la Sénia han passat el primer cap de setmana, encara els queden 6 dies plens d'actes populars de les seves festes majors.